Estàs bé? Bé. Sí que ha vingut avui. En Paint ha vingut. En Paint està sortint com l'ave Fènix de les... Ha resurgido de las cenizas del volcán y ha vuelto otra vez. Hem tornat, no estem al 100%, però hem tornat. Jo he de tornar a passar per quiròfan, no sé si m'arreglant el cap, el cul o la mà, saps? Home, perquè t'ha encarregat un cargol de la mida del cap en comptes del canell, tio. Diu que li ha encarregat un cargol massa gran. Boig. Ha agafat del titani d'un barco. Vaya tela, tio. Bueno, avui estem en un lloc ben parit. Canet d'Adri, cap allà dalt, cap a Rocacorba anirem. Oh, que bé. Mira com vulguis, on te vulguis. Som-hi. Aquí al cap d'un rato hi ha com una cosa així de fusta, que hi ha com una rampeta de fusta, que no té res, però no sé si estarà podrida o estarà bé, perquè últimament estava molt xafada. Bueno, la podem mirar. Jo em sembla que la passaràs i tot d'allà, saps? La fusteta aquella. Sí, no? Perquè no estarà net de l'entrada i hi ha la volta a la dreta. Ja. Blocs de sacs de flux. Uah, no me'n recordava d'aquesta pujada, jo. Però això... És que abans jo passava per aquí dalt. Està com marcat per aquí baix. Està molt estret, això, eh? Uah! Ojo aquí, que hi ha un forat de l'hòstia, eh? Que és millor enfilar-se per aquí dalt. Sí. On t'entres tan ràpid aquí, boig? Ja he pinyat allà dalt, jo. Ja has pinyat? Boig, estàs bé? Sí, però havies... Si giraves, agafaves l'esquerra abans des de dalt... Ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. Ho has fet molt bé, tio. Jo l'he feta però recte, tio, quasi me mato. M'he tocat amb el cul a la roda al darrere i tot. Oh, legal? Sí, no sé. Hòstia.
Que això gira aquí. Quina menjada de curva que m'he fotut. M'he emocionat. Oh. Hòstia, era per fora això, tio. Drop! Aquella curva és totalment per fora, nano. No, per dintre estava fet bé, també. Ja, però per fora més fàcil. No, perquè tu has frenat molt i he anat per fora i he anat molt al mig. Molt Tio, xulo. vas rebussar, què et passa? Sí, ja t'he dit que anava per A terra. dalt, tio. A dalt, sí, dalt no hi ha res. No sé, me s'ha de creuar. Has vist la de Xonsis? L'espiga, tio? Hi havia Sí? Hi havia un espigó, bueno, un tronxo. Ah, vale. Amb dos, sí. Amb dos, saps? Allò amb forquilles, saps? Tallet una mica estret, eh? Una pujadeta! Era una pujada que baixava la pistola, tio. És aquest tall només. Després ja baixa tot. Què fas, boig? Ja, ja. Hi som tots? No, falta diferent. Ah, vaig tirant ja. Sí? Ojo aquí la curva, eh? Drop! Drop, drop! Senyoret? Sir, yes sir! Ramonet, el vàter? What? Yep. Això... Hòstia. Està una mica emboscat. Té No. pinta... Però no, és per aquí, no? Sí. Aquí. No, és per aquí, és per aquí. Ara l'ha emboscat, aquí al mig, no? A la dreta. Sí. Hòstia, havia flipat ara, dic, uala. Ojo, ojo! M'he equivocat. Era per la dreta, era per la dreta, tio. Aguanta. Tira.
Toca, no. Era per la dreta i m'he anat per l'esquerra i he vist aquest forat i més que agarrinat. Dic, això no ho salva? El girem. És bona aquesta, eh? Si tiraves per dintre no calia. Ja m'havia enfilat. És igual. Si està sec no passa res. Amb moll te'n vas a baix. Ja. Amb moll te'n vas a baix, però segur. Guapa, eh? No vas, tio. Sí, tio. Guapa, Molt mira curteta, que... però és molt guapa, eh? És molt maca, tio. Molt maca. Molt natural. Té el seu puntillo. Està bé. Home, tires Molt un xula. punt de rodada, haguéssim passat 20 Sí, persones més, estaria sí, més net i i tant. més llegible. Pues Què, nano? Guapo això, eh? Eh? Està molt xula, eh? És molt xula. I en Javi, què? L'has abandonat? Javi! Què fas? Què, ben parit o no? Això és top, eh? Una baixada guapa, tio. Quina por de no rebentar el canvi, nen. Quina por que he passat de no rebentar el canvi allà. Jo per això trec el peu. Jo no he tret No? el peu. Sí. Treus el peu i fas això. Ja sempre ho I faig. tant. No sé, és ja per costum, eh? Ja, I per si trec el peu, precaució. trec l'esquerra Ja, i sempre toca, saps? El teu peu protegeix el canvi. sí. Si toca el peu, frena, quedes clavat. Jo he passat un susto. Ja. M'he patat, 100 euros, tira la culpa. En canvi, ja el tens al barranc de 80 metres al costat, saps? Mateix. Espera. Què et passa? La cadena. Hòstia. Bueno, l'ha patat o què? No. M'ha sortit segur que Us ha de caçar. Eh? el dia que va vindre en Xispi, Hòstia, sí, que no el coneixia. en Xispi m'ha dit, no, s'ha comprat una gravel. I saps què li va contestar? El dia que Javi es compri una gravel partim. Jo vaig dir això, Molt d'en Ramon, això. Ah! Eh? Sí. És molt d'en Ramon, això, eh? s'ho va tatuar. Gravel? S'ho va tatuar. Bueno, Jo que he comprat una però elèctrica. encara no ha el dia- arribat. el dia que es compri una elèctrica, una gravel, saps Per anar a que treballar. de les cerveses de les sortides, Per no? anar a treballar. Saps? Tot el que estalviaràs en gasolina, tu gastaràs en cerveses. Birra. Que cabron. Clar, tio, això hauràs d'emplenar les neveres de casa. És veritat, eh? Però a casa no. Vinga, va. I a vegades saps per què surt també i vas amb el pinyoral. Vinga, va, fotem-hi d'això. Va, em seny, eh? Ya. Ojo aquí.
Està molt sec, està molt... Hòstia puta. He enganxat un roc aquí al darrere que em seguia. Sí, una mica sec. I aquí què? Cagada, no? Està molt estret i molt remenat, És muerte. Per aquí t'havies d'enfilar a dalt, no? Poder? Sí, t'enfiles a dalt, I te mates ja. però és que mira tota la sorreta aquí a sobre. No, que no, està és impossible. I aquesta és la línia hardcore. Sí. I està molt remenat de senglar el forat, eh? I la roba, M'ha rosat el turmell. Aquest plat que... Sí, està. I està fet una merda. No, tio, és que he vist molta pedra suelta aquí. I aquí què? Ah, que hi ha aquell so tan bèstia, no? allà si t'hi fots amb la bici... Ja, és muerte. Bueno, i aquí també, Déu-n'hi-do, eh? No és recte? No, és per aquí. És que això... No tenim pràctica, tio. El feedback de... No tenim pràctica. Jo has vist que semblava que més que baixar amb una cama, baixava amb una cama ortopèdica. Vull dir per allà. No, per allà hi ha un tallat molt bèstia. Sí, el dades aquí, sí, sí. És una pedrota i saps quina és la putada, Javi? Que no pots girar. No, Javi, allà hi ha pedrota i negatiu, saps? Que si saltes Sí. és pap, és... Bueno, no sé, tindries que saltar, girar a l'aire... no? Sí, tio. No ho sé, poder parlava d'una altra cosa. No, en Jeroni que ha dit que estava molt neta, no sé què, i pensàvem que era això. Jo crec que parlava de la ribera de Rocacorda, no del que està baixant. Ah, vale. Falta terra aquí, no? Sí. Sí. Això és recte també, cap allà. Pam, pam. Aquí falta terra, no? Aquí falta... No, està per l'entrada, tio. És que han trepat la sortida aquella, perquè es podia fer recte, això. Que ja veus tu per què ho han hagut de tapar, però bueno. Ja voy! A l'esquerra! Ui!
Han posat pedres a Sí, resseguir allà ho he una. vist que era més així, però aquí... No, aquí no. Aquí és on m'ha... És que aquí m'ha dit el carrat 30 vegades. Sí o què? Sí, sí, han fotut pedres. Sí, per això t'he dit que ara és recte per aquí, ara és aquí, recte i resseguir per les pedres. Vale. Trae, Que ens hem parat perquè abans era diferent això i ara li hem posat pedres per resseguir. Ara pots venir aquí, fer pam, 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 i han carregat una llosa aquí, pam, pam, pam. Jo m'he menjat aquesta pedra, aquesta i aquesta. Bueno, i aquí t'enfiles, no? O sigui, ara que pots venir ràpid... Sí, està marcat, mira. També m'he quedat que l'ha menjat. Aquí, hòstia, una mica hardcore, però... Són els punts, ja aquest i l'altre. Molt bé. Mira la pedra. No pas de venir ràpid, aquí. Ja. Aquí no te pots enfilar. No. O si Bueno, t'enfiles has de sortir... Has de sortir volant. Sí, has d'aixecar la roda, tio. Això és per en Jeroni. Això hem de fer venir en Jeroni que ens ensenyi a passar per aquí. Puc tirar? Ja. Ei! Estàs bé? Sí, S'ha patinat la roda aquí, no? sí, se m'ha fotut aquí. Moment, que ja vinc. Si t'animes una mica, has d'anar al tanc. Sí, perquè patina molt. Ja. Allà aquella llosa que has pujat, quan camies també... Ja ho sé. Se'n va molt, està molt contraperaltat i patina un huevo. Ojo, que hi ha gent, que hi ha caminaires. Molt guapo. Hola. Merci. Ja estem, Ja estem. Sí. He anat per terra? Jo. A on? Pues anar allà en un lloc d'aquests que m'ha carregat la roda baix. Curadet d'aquests a l'esquerra que se te fot la roda i... Res. Està bé, està gravat. Sí. Bueno, clar, però no es veurà res. Primera perquè... portada, Si no, no... Sí. Sí. Fem el vídeo dels tres. Primera portada. Hola, bon dia. Hola, bones. Som 4. Ja estem, Està força bé, Les penes no, però almenys aquest any, l'any era impossible de fer. Sí. Esperem o què? Que aquests igual es maten allà, Hola, bona, nanos, bona! Va bé? Sí, també. I ara aquesta cosa. Molt bé, cracs! Aquesta era guapa, La llosa. Sí, tot. Això d'aquí, ojo, Noi, està molt bé, Sí.
Bueno, aquí hi ha aquest pas impossible. Això... El 29... Mira, passa, el maniat passa, tio. Sí, mira com passa, ui. Mira. Però si estàs a punt de tocar, boig. Ja, però és que el 27 i l'has enganxat aquí. Ja. Mira. Sí, però mira. Ja he tocat amb el pedal aquí. Ja, pedal, canvi. Canvi, el cap... No tenen els consols, sí que... Això és jugar-se a la vida aquí, tio. No, jugar-se a la vida no. Joder. Jugar-se 200 euros. Tranquil. Ei, Pep! Ha passat, Fabi, en aquest joc? Com, Javi? Ja tot sortia, puta, saps? Ja. Rock and roll, baby! Rock and roll! Com mola! Uah! Bona! Pinto Lines! Pinto is back! Vaya Rock Garden guapo, ¿eh? Vaya Rock Garden guapo, ¿no? ¡Ey! Te apoyo y todo aquí. Hostia, ojo aquí. Com mola. Sí, tio. Ja. Però vaig a buscar, perquè la línia està per fora. Sí. Vas a màniga llarga, tio. Millor. Ja, ja. Que bona, nano! Que bona! Que bona, tio! Com treu fum al titani, nano.
Pinto és back. Mira, Pinto is back. Ui, Mira. Jo te'ls he apartat, Bueno, doncs podies apartar-les més, perquè mira jo com vaig. Que guapo, tio. És molt ben parida. Brutal. Llàstima Està molta... que no venim a netejar la part de baix. Mentre ja havíem netejat aquesta, havíem fet. Ja ens l'hem passat, Mira el pal. Jo havia entrat per la de dalt, no, poder aquí, per aquí, si no me'n recordo. Que loco. Ja sé, vaig a tastar marcat, Vale. Ja no veus accions. Ja ho veig. Esquerra aquí, Esquerra! Ui! Vaig boig! Perquè he començat a fer pump. He començat a fer pump i m'he embalat i he arribat a la curva, ara. Ja estem. Què t'ha semblat Rococorba, de veritat? Molt bona. Bolany, espinassós, la clàssica... Això és enduro, Menys mal que no es queixa. Jo Perquè de Carme mai me queixo. en Pinto es queixa hasta de les birres. Mira en Javi com ens cuida, tu. Mira en Javi com ens cuida. I aquest en Pinto encara es queixa, que jo últimament me foto no sé què. I que la panxa. Nano, estàs molt moreno, Pinto? Jo, moreno Ara estem tots igual, moreno paleta que no vegis. Jo no he posat la samarreta perquè no se me vegi. Veus? Jo sóc un tio decent i competent i ja estic vestit. Com aquest. Bueno, jo m'he tornat a posar això perquè és el peto i no m'he deixat de És que el que estava fent era airejar-me, perquè estic suat. Això és el braç d'un endurero. Suat, No sé si es veu. No, això és el braç d'endurero de guerrilla, no? Podríem dir, me cago en Déu. Això és el que té obrir. Vas primer i... Sí, bueno, jo anava darrere també. Oita, quin nivell, nano. Què és això? Geobike Pallars. Almenys us van donar la samarreta, nano. Almenys us van donar samarreta i tal. Nosaltres els abocats els que van donar filipinos, nano. Ni dinar ni res, tio. Ni una puta birra. Va. T'ho juro, tio. Lamentable. En fi. Bueno, salut, companys.